Orgullosos de l'Isaac, orgullosos del vostre alcalde, que durant aquests anys ha fet molt bona feina, deixant molt clar quin és el camí del republicanisme. Una Catalunya socialment justa, nacionalment lliure i capaç de construir una democràcia de qualitat que ens permeti encarar els reptes del segle XXI. Però no només encarar els reptes del segle XXI, també passar pàgina a la història en clau democràtica. I en aquest sentit volem manifestar el nostre reconeixement al vostre Ajuntament, al vostre alcalde, a Esquerra Republicana de Prats de Lluçanès, per haver fet tanta bona feina en tot allò que té a veure amb la història del republicanisme, la història de l'antifeixisme. I crec que Prats de Lluçanès ha estat capdavantera, ben segur ha estat capdavantera de la recuperació de les persones desaparegudes durant la guerra, per tal de poder fer justícia i reparar tants dolors comesos pel feixisme. Crec que heu d'estar molt orgullosos de la feina feta a Prats de Lluçanès, que aneu molt per endavant d'altres pobles del nostre país. Gràcies per la feina feta.